Hola, hola! Parlarem a continuació de les equacions, el significat i la nomenclatura associada per a poder entendre la resta del tema. Comencem amb un exemple. Imagineu-vos que vull trobar quin nombre al sumar-li 2, és a dir, un nombre que no sé quin és, al sumar-li 2 és igual al doble d'ell mateix, és a dir, a aquest mateix nombre multiplicat per 2. Mireu, aquesta expressió resulta que no és vàlida per a qualsevol nombre. Encara que sigui una obvietat, anem a comprovar-ho. Per exemple, si x val 0, si a 0 li sumem 2, això és diferent de 2 per 0. I si x val 1, a 1 li sume 2, això és diferent de 2 per 1. I el que estic fent és reproduir l'enunciat amb 0 i amb 1, que és el mateix que substituir el valor numèric de x a aquesta expressió. I si x és igual a 2, llavors 2 més 2 sí que és igual a 2 per 2. Molt bé. Doncs, este valor d'ací, ara veurem que seria la solució d'aquesta equació. I per què l'anomenem equació? S'anomena equació perquè és una igualtat algebraica que només és vàlida per a alguns valors de x. Per exemple, esta és una altra igualtat algebraica. De fet, és la propietat distributiva del producte respecte de la suma i resulta que aquesta igualtat és certa per a qualsevol valor de A, de B i de C. Per exemple, si jo agarre i A dic que és 5 i el multiplique per 3 més 2, i estic agarrant nombres qualsevols, ara això ha de ser igual a 5 per 3 més 5 per 2. I això és veritat i podria continuar provant i, sempre seria cert. Per tant, molt bé, partim d'una expressió que anomenem equació perquè només és certa per a alguns valors de x, i la nomenclatura és la següent. A una banda de la igualtat, tota aquesta banda de la igualtat s'anomena membre esquerre de la igualtat i de la dreta, del signe igual a la dreta, seria el membre dret de la igualtat. Són els membres de la igualtat, o de l'equació, en aquest cas. I cadascun d'estos sumands serien els termes de l'equació. Molt bé. I a la x, que és el valor que en principi desconeixem, perquè quan se planteja una equació normalment és per a resoldre un problema, per exemple este, i aquest valor el desconeixem. I per això s'anomena incògnita. Les lletres que intervenen en aquesta equació o en qualsevol altra s'anomenen incògnites. L'acció de trobar la solució és el que s'anomena resoldre. I l'únic valor o els únics valors de x, és a dir, de les incògnites, que fan certa la igualtat de la equació, és a dir, que al substituir fan que la igualtat siga veritat, que siga certa, això és el que s'anomena solució de l'equació. Bé, imagine que estarà clar. En qualsevol cas, si alguna cosa no s'entén, tornem a ficar el vídeo, me fico algun comentari. Fins a la pròxima!